Avui entra al backstage de Flashback un grup sabadellenc de trap que estrena un nou EP després de cançons com Estiu Perfecte o Bona Vida. Tenim amb nosaltres a Flashy Ice Cream avui al backstage de Flashback. Què tal, nois? Benvinguts. Què tal? Què passa? Al backstage sempre comencem fent una pregunta a tots els nostres artistes, als nostres convidats, i és molt profunda. És com esteu? Estem bé, no? Bé, prou bé. Necessites preguntar-ho per estar segur? Sí, no sé, és que com que he dit que era molt profunda he dubtat de la meva resposta. És com que la preguntem a tothom, però ells volen donar una resposta grupal, no? Exacte. Tot és en grup, aquí. Flashy està molt bé? Esteu contents? Una esteu mica en un bon cansats, moment, potser, jo crec. de llançament. Plan, ha sigut una mica dur, però bé, estem bé, Ben contents. gestionat. Sou dels que aneu sempre a última hora? Sí. Feu tanta pinta d'anar a última hora amb Intentem tot. que no, però sí. Però heu arribat super d'hora, a l'hora pactada, però menys un minut fins i tot. No aneu tan tard, no? Ho intentem. Algú hem aconseguit més. Sempre Joves és la primera part de 4. Esteu ja cuinant les altres parts? Estan cuinades ja? Com ho fareu, això? És un mix, o sigui, hi ha alguns temes que ja estan fets, però ens queda molta feina. O sigui, seguirem creant a partir d'ara. O sigui, es compleix això d'acabar a última hora. De fet, haver tret aquesta primera part potser és una mica de dir, mira, us donem això, amics oients, però deixeu-nos seguir treballant, no? 100%. Clar, exacte. Però perquè també és algo decidit, això. O sigui, ens agrada poder treballar-ho a prop dels llançaments. Clar, i ho heu fet per vosaltres per guanyar temps o per aquest tema de que ara la gent no es pot concentrar en un sol disc? Les dues una mica, o sigui... Sí que és veritat que nosaltres, o sigui, ens cremen els temes a les mans. Al final... és com que treure un tema que hem fet fa un any i mig arriba a un punt on ja no el sentim i és com... ja no m'agrada, saps? Queda massa lluny, no? O sigui, si teniu alguna cosa, necessiteu treure-ho. Això mola molt, eh? Sí. També és com molt més real a nivell artista. És com el que estic vivint ara i el que estic sentint t'ho mostro i condé més, saps? Has dit abans que hi havia algunes cançons que estaven ja fetes. Tenim alguna col·labo a la vista o pendent? Sí, de fet hi ha una amb un artista d'Argentina que es diu Ilan Amores, una cúmbia molt bacana. Ojo, eh? Cúmbia villera. Solto l'exclusiva. L'ha deixat anar, ja. Sí. Pum. Hi haurà unes quantes col·labos així de la indústria catalana, diria entre 4 i 5, que no, tampoc direm ara, no? No, És que no estan ni fetes, en veritat, saps? Ja, estan emparaulades. Sí. I no es pot deixar anar una així exclusiva... Hem deixat anar Quina una creus? exclusiva, ja. Jo diria, aviam, amb 31 Fam i amb Mosca ja heu fet moltes cançons, però segur que amb 31 cau perquè teniu sempre, jo crec que la gràcia d'anem a l'estudi junts, no? Bueno, és que vivim junts, en aquest sentit. Compartim l'estudi. S'estan rient, això és que sí, nois. Clar, què han de dir ara? Ni sí ni no. O sigui, ells abans d'entrar han dit no direm cap exclusiva i ara, pam, ens les estan deixant anar totes ja. Els hi fotran crits de la discogràfica. I amb Julieta? Ens agradaria molt amb Julieta, però... De moment no està parlat. No, bueno, una mica, però no està molt clar. De fet, veu explicar que la cançó de Bona Vida, que és amb 31 Fam i Mosca, teòricament també anava a aparèixer Julieta, no? Sí. Però no va poder venir al final i... Però a última hora, o sigui, havíem quedat i va ser en plan... No puc, al final, no sé què, i va ser, pues... El tema és És el que hi ha. Us va tocar fer veu femenina, no?, per dissimular una mica autotune i ja ho teníem. Clar. Dins aquesta primera part de l'EP tenim una cançó que està sonant des de fa un parell de setmanes ja, abans que la traiéssiu fins i tot a Flashback, Cada tren, que a l'inici comença amb una veu en off de la Renfe. R4, destinació no sé on. Jo tinc dues preguntes sobre això. La primera és, no teniu ratllada aquesta veu de la Renfe? No us genera males vibes? Rebuig, literalment. La veritat és que sí. Sí, 100%. Jo l'any passat la vaig estar agafant cada dia i muerte. Muerte, la Renfe. Ja, no sé per què vam triar ben bé... O sigui, sí que Bueno, et fan perquè era entrar en la molt història, reconeixible. però... És la que pillem, saps? Clar, i al final és també una mica el vostre dia a dia, potser, o totalment. I l'altre és, això ho vau demanar a Renfe o vau anar allà a fer una nota de veu i tal qual? Crec que Sí, està penjat a internet d'algun lloc. Sí, d'internet, És no? que ara ens baixen el tema. No. A YouTube, Home, jo no. crec. Per drets, Jo no? crec que YouTube està en plan la veu aquesta, segur. Vale, vau agafar-ho de por ahí, sí. Sí. I us inspira a anar amb tren o és una cosa que us genera tant rebuig que diu, mira, jo el tren sobrevisc i punt?
Bueno, sobreviure, jo crec. A mi em fa pal. Jo la veritat és que no. O sigui, l'any passat, a la que vaig pillar com la costum de llegir, pues, em venia de gust, saps? Fins que de cop arribes al tren i estàs rebentat. A hivern vas amb jaqueta i comences a suar, s'entelen els vidres. S'entelen els vidres. I necessites 3 llibres perquè el trajecte dura anys gairebé, eh? Sí. I el títol de Sempre joves ens hem preguntat una mica si és perquè ja la crisi dels 30 està entrant al xat i esteu una mica patint de dir ja no som tan joves, nois? Almenys per mi, no. Per tu no? No. Però per la resta potser sí, no? Ara som una mica més grans que l'Sniqui. Però da igual l'edat, no? Com a número. No ho sé. Això ho dius ara, Sniqui. Ja t'arribarà. Jo estic més com vosaltres, nois. Us sento més, això, jo crec. Sí? Sí. Jo crec que és algo que pots girar la truita quan vulguis, eh? L'esperit jove m'està parlant, m'encanta, saps? O sigui, jo ara mateix estic remuntant amb la meva il·lusió de viure. No, però sí, és veritat que de cop veus a gent que s'està començant a independitzar, a casar, de cop igual a tenir fills i dius, ostres, ho veig tan lluny que potser ja no som tan joves, no? Ja, això sí. Però no crec que hagis tan paranoiar-te amb això. Jo crec que el Pol està més ratllat, fa cara d'haver-hi pensat més. O sigui, sí, penso. És el fantasma, saps? Em llevo mitjanit. Amb ansietat. No, però jo crec que la idea és més que és com un estat mental, no? Mantenir-se sempre jove. Encara que tingui 60 anys, és igual. Clar, però és que dins de Sempre joves hi ha la cançó Entremaliada, on dieu literal la frase vol que anem al meu cotxe, però hi tinc 2 seients. Sí. I això és un motiu per no portar-la al cotxe. Això és 100% Bueno, o sigui, qui ens esteu dient 100% que us esteu fent grans? Perquè de joves no hi penseu en que tens 2 seients, com si en tens un, i vas directe al cotxe. De joves és superguai anar al cotxe amb algú, però de grans ja és en plan que fan. Ojo, tinc 2 seients perquè porto el cotxet del bebè a darrere, saps? Home, no. Encara no. O sigui, realment la frase és tinc 2 seients, en plan, no podem reclinar l'assient. Clar. Però això, amb 20 i pocs, no és un problema. Doncs mira que aquesta frase és de l'Ifkit, eh? I és perquè és veritat, perquè té un I té cotxe la amb meva 2 edat, cadires. o un any menys. No ho sé. No, crec que és una mica més peca. Però bueno... No ho sé, eh? No sé, m'ha vingut la paranoia, dic, jo això de jove no hi pensava, senzillament anava al cotxe i el que em trobés al cotxe. Si tenia un cotxe d'una plaça, doncs... No podem anar al Ferrari perquè hi ha 2 seients. Però et quedaria molt bé dir, anem al Ferrari. I a més, un dels discos el veu fer o va néixer a Londres i aquest disc, aquest EP de Sempre joves, l'heu fet pràcticament a Argentina i a Xile, no? És perquè voleu fer un Erasmus per any? Us heu proposat això? Tot una mica. Sempre joves, o sigui... Sempre estem a quart de carrera, o tercera carrera. Bona, I toca Erasmus, cada any toca A Erasmus. vegades anem a la uni a escoltar classes i tal, i així ens sentim... És broma, no? No sé. Em semblaria una mica creepy que et presentessis a una classe de dret de cop i volta. De primer, saps? Disfressat, amb pantalons molt baixos... Disfressat, Diu. Em semblaria molt fort, nois, us ho haig de dir. No, però les altres parts que vindran de l'EP també us heu proposat... O sigui, heu marcat la xinxeta en el mapa i us en anireu a altres parts a fer-lo o què? No, de moment no. No, com a molt... Costa Brava. Però sí que ens agrada, sí que ho fem molt, això de quan fem música, marxar d'aquí. Sí, potser encara sí que no anem lluny, potser hem agafat una casa a la Costa Brava. Exacte, potser sí que lloguem alguna casa. I fem música allà. Per algun motiu en concret o simplement perquè us ve de gust? Ens va bé com sortir de la rutina de Sabadell i per crear millor ens va... Bé. Sí, o sigui... Sortir de la zona de confort és important. Clar. Hi ha alguna cosa que us hagi sorprès de la vostra estada a Argentina i així? Que dieu, uah, això a Catalunya no passa. Home, moltes coses, realment. O sigui, la comunitat artística allà a Argentina és com que s'apoya molt més, s'ajuda molt més. Aquí a Espanya és com que... Bueno, Catalunya, Espanya... És com que si jo estic aquí i tu estàs aquí, però crec que pots pujar més que jo, doncs... T'aparto, no? Tothom mirava el seu tros de pastís i ja... Sentiu que dins la indústria catalana també passa una mica això? Que sí que hi ha amistats però que costa una mica més, potser? Que en altres parts del món? Jo crec que la catalana en si potser és una mica diferent, però també passa. O sigui, jo crec que passa a tota la... Bueno, és que no la indústria musical, ja en general, saps? O sigui, crec que és una idea a nivell Espanya que està bastant persistent, saps?
Però va molar molt, per exemple, el disc que vau fer de Nadales, hòstia, que hi vau participar, coi, això mola molt. I ara que parlàveu de l'Argentina, el tema de Los del Espacio, vull dir, gent que, com vosaltres, se'n van d'Erasmus a una casa, es tanquen i foten música. Això molaria molt amb la indústria catalana, no? Sí, sí. O sigui, el que dèiem abans jo crec que vindrà més endavant. O sigui, el que hi hagi, sobretot aquí a Catalunya, dic, de que hi hagi més problema, potser, o que hi hagi més mirar per sobre l'ombro, perquè jo crec que és una que comporten els diners, més que res. Sí, quan no hi havia diners, aquí era igual, tothom era amic de tothom. Ara que n'hi haurà gent que s'hi guanya millor la vida. Sí, crec que també a Catalunya, al final, si ens comencem a putejar entre els pocs que som, és que no té cap mena de sentit. Totalment. Sí, o fem pinya i fem que pugi tothom, o no té sentit. I la Nadala, la vau fer amb 30 UFAM i amb Muixca, era ple estiu quan estàveu fent una Nadala? Bueno, era setembre, finals. Feia calor. Més o menys. Feia calor, sí, com ara, no? No inspirava massa Nadal, no? Potser en aquell moment. No, zero. Per això és una Nadala com és. Sí, jo crec que és de les que hi ha la Nadala menys Nadala. Sí. Ja, Total. és l'antinadala total, 100%. Bueno, hem comentat una cosa a la redacció del tema del trap, no? Ai, sí. Jo he pensat, clar, a mi em dius trap i jo vaig directament a pensar en, per començar, fuckboys i després amb tema d'alcohol, drogues, una cosa més aviat fosca. I jo estava escoltant les vostres cançons i pensava, el vostre trap és com ensucrat. És una mica... He pensat, sou uns romàntics? Som uns pastissets. Molt espès. Sí, jo crec que sí que som uns romàntics, la veritat. Sí, som uns romàntics. A veure, també hi ha moltes cançons que no hem tret que si les escoltessis... Són encara més ensucrades. No, al contrari. Ah, vale. O sigui, són massa explícites i no les heu tret, no? Entenc? Bueno, hi ha de tot, jo crec. Sí. O sigui... És que no sé. Ja, no sé com enfocar-ho ben bé. Sí que al final ens hem de guanyar la vida, saps? I per sonar a la ràdio, per sonar a altres llocs, potser una cosa més ensucrada funciona més, no? Sí, Entenc? també la cultura catalana i pues, depèn del que parlis, com que la gent es queda... Què dius, tio? Bueno, però Perquè mira... potser no està la realitat generalitzada d'aquí, saps? Clar. Sí, potser és més fàcil empatitzar amb una cosa així més ensucrada, creieu? Sí. Bueno, 100%. 100%. Sí, comprovadíssim. Heu fet alguna bogeria així heavy per amor que dieu, buah, això m'ho plantejo ara i és que no ho tornaria a fer? Sí. Sí, jo també, sí. O sigui, sí, ara mateix no sé, jo què sé. Jo què sé, vaig agafar un avió perquè... i al final em van deixar, o saps? Sí, Històries d'aquestes? això va passar, no? Ah, sí. Ui! Em va passar... En sèrio? No, Volem l'anècdota. No, jo no ho sabia, eh? Me'n vaig anar a Copenhague amb una noia que ens estàvem coneixent i tal, i no, em vaig menjar unes carbasses espectaculars. No. I a sobre, l'últim dia, jo marxava com a les 10 de la nit o alguna així, i ella a les 8 del matí, saps? Hola, I la carbassa va ser el dia abans, i em vaig quedar l'últim dia donant voltes pels carrers. Tio, que trist. A més, Copenhague, que és caríssim. Sí, va ser Però, bastant i no anaves a tirar assegurat? Vull dir... En principi sí, però la Semblava vaig que morar sí. bastant... Vaig anar amb una ressaca espectacular. Home... Todo mal, todo mal. No va sortir gens bé, no? No, i a sobre tampoc vaig... Lo típic que dius... Buah, és que haig de fer el pas. Haig de fer el pas. I ho vas retrasant, i quan el fas ja és en plan... No. Mira, xaval, torna tant a Sabadell Ostres, tio. i Santes Pasques, no? Sí. I d'això va quedar tren una mica. És veritat? Bona, molt bé. Ara tens la punyetera veu de l'R4 allà donant pel sac, eh? Som amb Flash i Ice Cream al backstage de Flashback i ara ha arribat el moment de jugar. Anem a fer el primer test, el test del safreig, que li hem dit una mica així. El fem a tots els artistes que passen pel programa i són preguntes ràpides, d'acord, nois? La primera pregunta és el contacte més famós que us hagi enviat mai un missatge. Relsby. Hola! Hòstia, molt bé. Podem saber per quin motiu? No. Això vol dir... A quina alguna part? cosa, A la 2, a la 3 o a la 4? Algú altre que us hagi enviat algun missatge O sigui, així? missatge no, però sí que a Argentina vam estar amb l'Elegante Home, que lo que... parlant bastant. Molt majo. Hòstia, molt Sí, la bé. veritat és que sí, ens va caure molt bé. I l'altra pregunta és, quina és la cosa de famós més heavy que us hagi passat? La nit de... Jo diria la nit de l'Elegante. Sí. O sigui, de famosa, en quin sentit? Doncs que de cop i volta esteu a una festa a amics persona que us faci il·lusió o que us deixin passar algun puesto perquè sou Aquella Flash i nit. Ice Cream. Aquella nit va ser una Aquella mica nit va loca ser perquè loca. estàvem a Argentina amb la Muixca
i ens vam acabar o sigui, la festa que feia després la Batguial del seu concert, on estava la Batguial i estava l'Elegante i, bueno, estàvem com dissociant bastant allà dins dient què hi fotem aquí. I sobre era un lloc molt petit. Sí, era raro. Que te'ls trobaves, no? D'aquí a la paret, saps? Sí. Uau. Bueno, que estaves així. Hi havia molta gent apretada. I l'Elegante i la Batguial al mig. I tot al voltant gent mirant-los com si fos el zoo. Era com raro. Uau. Era raro. I veu tenir la valentia d'anar a dir-los ja alguna cosa? O... La cosa és que... Era un quadrat així de petit, o sigui, no hi havia més. Bueno, o sigui, el tour va entrar com primer amb la Musca, i jo després al Pol, i clar, el tour es va quedar com amb l'Elegante al costat, i ell a l'Elegante mateix li va dir què passa, no sé què, i ja està. I ja vau començar a xerrar. Sí, molt majo. O sigui, en aquella situació va ser molt majo, però clar, era raro. Hi havia tothom allà mirant-los, era com... No sembla una bona festa, us haig de dir. Aquella no. Aquella nit no. A veure, jo m'ho vaig passar bé. Jo m'ho vaig passar bé, però perquè no érem ningú nosaltres. I després ho mires en perspectiva i dius, uau, on estàvem, no? Els veiem allà i era, hosti, deus estar una mica incòmode veient com et mira tothom tota l'estona, esperant que facis alguna cosa. Clar, però si és una festa privada, teòricament convides a gent de confiança, no entenc. Bueno, és que era un VIP a una discoteca, més que una festa privada. Vale. Més preguntes del test del safareig. Teniu algun ritual abans de sortir a l'escenari? Bueno, fem rotllana, no? Futbol sala. Sí. Fem un futbito? I ens animem. No, en plan un crit, en plan... Ah, val. Rotllo equipillo. Pensava que no portéssiu la pilota o alguna cosa, saps? Bé, de vegades sí. Riu perquè sí. I sempre és el mateix crit o aneu canviant o... L'speech és diferent, però el crit és el mateix. I qui s'encarrega de l'speech? O jo, o el Pol... Sí, aquests dos, normalment. Sí, normalment nosaltres dos. Si ens ho hem d'imaginar, rotllo molt motivacional. Rotllo Pep Guardiola. Sí, exacte. Bueno, teniu una cançó de tiqui-taca, tiqui-taca. S'ha de dir que s'enganxa com una mala cosa, aquesta cançó. Era la idea. És heavy. Us ha agradat? A mi sí, a mi m'ha agradat molt, la veritat. A més, o sigui, jo que sóc zero de futbol, però les referències que ja són per tots els públics. No. Jo l'he entès bastant. O sigui, està molt futbolera últimament. Sí, no sé què passa. Té referències ara que les entén totes. Sí, però bueno, sí, seguim. Llavors, teniu alguna col·laboració somiada? Sí. Sí, clar. Quina? John Lennon. Què dius? En quin moment? No sé. Guapíssim. Ah, però... Bueno, jo què sé. Vale, sí. Somiat heavy. No, has somiat, però m'ha sorprès moltíssim. A la ultratumba. Clar. Sí, clar. Bueno, seria històric, la veritat. Sí. Una altra cosa no, però històric segur. I per tu? Jo, X-Temptation. Però també tens algun problema per contactar amb ell ara mateix. Pots fer una ouija, potser? Sí. Tenim problemes, O sigui, heu anat molt lluny. Ho heu intentat. Han somiat molt fort. Heu provat algun cop de fer una ouija? Sí. A la quarantena se'ns va anar completament la olla. I va aparèixer o no John Lennon? No ens va funcionar, però vam esperar a les 3, vam tancar totes les llums, tot amb espelmes... Ai, no, moro. Per favor, quina por, tio. Se'ns va pirar la castanya al confinament. No podíeu estar tancats, oi? Però realment va ser en plan, mira, si funciona, doncs hi ha alguna cosa després. Em quedaré tranquil, saps? Hi ha alguna després. Però hi va passar alguna cosa o... No. Absolut silenci i res? Res destacable. No. Molt bé. Va, i l'última, el test del safareig, la de més safareig de totes, és el lloc més estrany on hagueu fet coses íntimes. Un provador, jo què sé. Això em feia una ràbia. Jo vaig treballar a una botiga de roba... No senyalis, que ja està. Perdó, és que em poso nerviosa. I me'n recordo que la botiga de roba més era de porta, el provador. Llavors hi havia com... Era de cortina, la veritat. Sí, una comunitat de gent que anava a aquells provadors a... Comunitat. Sí. Feien cruising. No, jo crec que tenien un grup de Telegram o alguna cosa per arribar tots allà. No seria tan raro. Bueno, però jo què sé... No, sí. Què t'importa en aquest sentit, saps? Si estàs treballant allà... Home, doncs perquè és una mica incòmode. Però tu vis a la teva... Tinc cua i estàs allà gaudint de la vida. Home, per mi 2 euros l'hora, deixa'm seguir treballant, saps? Amb això sí que tens. I tu, Pol, algun? Jo a la Renfe. A la Renfe? I ara et busco en cada tren. Però on, a la Renfe? Amb la de Copenhagen? No, però si li va sortir malament. A dins del tren o a l'estació... A dins del tren? Uau. Al lavabo del tren o ni al lavabo? No, potser el seient tal qual, no? Té una pinta entre vagons, això. Ui. No ho diràs. Que curiós, tio. Uau. I tu, Niki? No ho sé. Al cine. Molt bé, molt teenager per part teva. Molt teenager. Última fila, primeres cites... Sí. Éreu d'aquells que tapàveu el projector? No. De tant en tant? Jo sí. I em sento vergonya al respecte, però... Demano disculpes. Ara de gran has entès que fa ràbia, no? Que hi hagi gent al cine...
Molt bé, va, anem a l'últim joc, i és que una de les vostres cançons del nou EP Sempre Joves es titula A qui trucaries? Per això al backstage doncs, us hem preparat unes situacions, us direm situacions, i ens heu de dir a qui trucaríeu en cas que us passés això, d'acord? Què fem, que es posin d'acord? Sí, us heu de posar d'acord i no val repetir. Si dieu un grup, no val tota l'estona de 31 fam, perquè ja us veig a venir jo. Vale, primera situació. A qui trucaríeu per muntar un Project X? Peun? Era la meva aposta, que Us sembla diríeu. bé? Sí, em sembla bé. Peun Gang. Boníssima. Seria bona festa, segur, acabaria divertida. A qui trucaríeu per treure-us de presó? Penseu que ha de ser algú convincent. Diets? Anava a dir el Derra, perquè el Coca no em trauria. Però el Derra sí. Bueno, espera, pensem una... Sí? O creus que hi ha algú millor? Home, ojo, un Gerard Quintana, Tirant allà de contactos... Vinga, va, em sembla millor, va. Jo aquesta no l'hagués encertat ni de conya, És a dir, que els tiets no us podrien treure de presó, no? Potser sí, però confio més en el Gerard Quintana. Simplement ho deixem aquí. L'experiència. Aneu-vos aprenent el número de telèfon de memòria perquè només deixaran una trucada. Cierto. A qui trucaríeu per fer una cançó d'amor ensucrada? Oques grasses? O no? No aquest flow. El Dausà potser és més aquest flow. Joan Dausà, Sí, estic d'acord. Dale. Vinga, el Dausà. Un trap en piano, ojo. Bueno, crec que fos un trap, no? Sí, molaria. Bueno, sí, s'ha demostrat que es pot fer trap ensucrat. Pots fer tot. Aquí... És VIP? No, al contrari. Al Ja va. contrari, Ja a va, que mi va. m'agrada. Clar, a mi si em parles de... Pues, de cotxes, potser no empatitzo tant. Tot i que amb el futbol hi ha petits. Sí, podem deixar el futbol també. Qui trucaríeu per consolar-vos després d'una ruptura? Potser aquí sí que hauríem de dir, no sé, que són col·legues, no? Sí. Clar, en la 31, potser el... Vinga, va, sí. A més, teniu molts consells, perquè com són tants... Clar, doncs i som teniu. molt col·legues també, per tant. És amb qui seria fàcil també, és que a un altre et diria el nom, però és que potser no hi tinc tanta confi com per dir-li el meu drama, saps? Anuel. T'imagines? Seria el pitjor consell per ruptura que et podrien donar. De ratlla. I hi ha algú de 31 fam que diríeu, va, aquesta persona té els millors consells. Això és complicat. Sí, no són grans consellers. Ja, és que crec que No els escolliria a les potser el Joey, Ah, vale. jo diria. És com el fred, en plan, saps? Sí. Com es diu? Templat. No, però seria al Temperamental revés. es diu, això? Sí, al revés. Sí. És al revés? Temperamental és al revés. Exacte. Què vol dir temperamental? El contrari del que vols dir. Sí. És el més centrat. Sí. Vale, El doncs tranquil. Sí, exacte. acabo de quedar com un... No. No passa res. I l'última, a qui trucaríeu per viure un episodi semblant al de La Societat de la Nieve? O sigui, que us l'heu d'acabar menjant al final, saps? Home, algú sí, algú no. Clar, és que és això, o triem algú que ens salvi o que ens el puguem jalar. Sí, llavors trucaria un grup que siguin molts. Saxeni? Què tal? Ai, pobres! Ojo, Saxeni, 100%. Em sabria Sí, Encara que supergreu. no tenen gaire teca. T'anava a dir, no hi ha carn Sí, allà, no? eh? Sí. No hi ha gaire xitxa, però bueno. Però en són molts. Sí, és veritat. Algun sobreviuria, però algun us l'hauria de menjar. Sí, sí. Intenteu que mori qui sigui més gran per tenir més xitxa, però... Hòstia. És veritat, s'ha de ser estratègic en aquesta vida si es vol és el que hi ha. sobreviure. No, i tant. Nois, moltes gràcies per passar pel backstage de Flashback, Flashy Ice Cream. Benvinguts quan vulgueu i moltíssima sort amb l'EP i amb els que venen, que estarem ben atents. No ens tornem a fotre la Renfe per allà mig, però, escolta'm, Entenem que no. encantadíssims de posar cada tren gairebé cada nit al backstage. I aneu a veure'ls a l'Ambassad, que estan el diumenge de Cloenda, amb la Muixca, i amb l'Anna Gisbert, de DJ, també. Per tant, top. festa assegurada, oi? 100%. Nois, gràcies per venir. Moltes gràcies. Adéu, gràcies. merci.